llibre que presentem, l'Esborrany, m'ha agradat sobretot perquè és una història que està presentada com si fos un joc literari. Ella s'ha inventat una entrevista entre ella, l'autora, el personatge de l'autora, que parla amb l'editora i li explica la novel·la. I per què és tan interessant això? Doncs perquè durant aquesta entrevista entre autora i editora sorgeixen tot de preguntes sobre la mateixa literatura. Com va construir una novel·la, com són els personatges, de cara s'avança informació, situar el lector per la propera cosa que dirà. I parlen sobre l'estil, aquesta paraula potser no va bé, aquí t'has passat, aquest personatge no s'entén. Bé, i tot això fa reflexionar una mica el lector sobre el que s'està fent, com es va desenvolupant el novel·la. I això ho he trobat molt interessant. La idea ha sorgit d'un poema de la Maria Montserrat Caballó, que us llegiré, que a mi em sorprèn molt que d'aquestes poquetes línies hagis pogut fer una novel·la. Ja m'explicaràs com ho has fet. Diu, tot sembla ben senzill. 4 parets fan una casa. Un home i una dona, un fill. Una taula, 4 cadires i un llit per a dormir. Néixer, morir. Tot sembla senzill si fos així.